Estimada família, ara que arriba el moment de triar escola per mi, us vull dir com m'agradaria que fos. M'agradaria una escola on cada dia em rebin amb un somriure a la cara, on pugui aprendre jugant, on les aules no semblin classes i els passadissos no siguin només un lloc de pas. Una escola on cada nen i nena aprengui al seu ritme, sol, sola, o en equip. On aprengui coses per la vida quotidiana i sortir al pati signifiqui estar en contacte amb la natura, jugar a córrer, però també estar tranquil·la mirant un llibre o parlant relaxadament. On m'escoltin i em preguntin com estic i com em sento. On llegir sigui obrir una porta o un món màgic ple d'aventures, on jo sóc la protagonista, però compartint també estones de lectura amb nens i nenes d'altres edats. Una escola on s'aprenguin uns idiomes, però em respectin si vull expressar-me d'altres. On les mates siguin divertides i el medi estigui ple de reptes constants, utilitzant també iPads i ordinadors, però amb seny i responsabilitat. On pugui practicar un munt d'esports i sortir fora a fer-ne d'altres. On celebrem tots plegats les festes tradicionals i diades especials. Una escola on a l'hora del menjador es pugui gaudir d'un bon dinar, una bona companyia i en un ambient tranquil. Una escola on la meva família comparteixi amb mi moments del meu aprenentatge i els relacioni amb altres pares i mares.